Hi ha una manera de primar que sembla que és molt efectiva. El mètode es diu Tabata. DIR patrocina aquest espai. Jordi Notorio, bon dia, benvingut als matins de TV3. Lluís Puig, mètode Tabata, ens hem quedat amb la incògnita. Exactament en què consisteix? Perquè és cert que hi ha moltes persones que s'apunten a un gimnàs amb la voluntat d'anar perdent uns quilets. Jo li deixaré al Jordi que ho explicarà molt millor que jo, però només diré una base, i és que es tracta de ser poc agressiu i molt efectiu, amb una intencionalitat concreta. En aquest cas, dèiem de perdre pes. Constància, suposo, Jordi. Sí, un dels indicadors per la gent que sobretot té l'objectiu principal perdre pes és que aquests estímuls es mantinguin durant un cert temps. I dintre de cada estructura, de cada activitat, de cada programació, és molt important que treballem els mètodes que siguin molt més eficaços i eficients a l'hora d'obtenir resultats. Quin tipus d'exercici hem de fer amb aquesta constància? Amb quina freqüència, també? Aquells que estan estipulats, que tenen un resultat més abocats, amb major eficàcia per perdre pes, són aquells que poden combinar dintre d'un mateix entrenament, estímuls d'entrenament cardiovascular, aquells que tenen un efecte sobre el sistema circulatori, i entrenament de la força, aquells que tenen un efecte més com el sistema musculoesquelètic. Combinar, per exemple, uns steps amb un body pump després, amb unes peses, amb... Evidentment, podem jugar amb la sinergia amb diferents activitats, o, evidentment, estructurar un protocol concret que en un temps determinat tinguin aquests dos estímuls. Molt bé, estem començant a veure com les dues entrenadores estan practicant ara uns exercicis que ens anirien molt bé en aquesta pràctica, en aquest mètode Tabata, per ajudar-nos a perdre pes. Elles el que estan fent ara és realitzar un moviment molt simple, però d'una activació muscular molt global, sobretot per les extremitats inferiors, i estan fent servir aquesta metodologia Tabata, que simplement és un treball d'alta intensitat durant 20 segons. Això fa molt mal, això, Jordi, quan ho fas amb aquesta intensitat. La Sílvia diu que no. Al fer un treball molt global hi ha una molta activació muscular, amb la qual el consum energètic és molt elevat, i sobretot la insistència d'un dels elements del mètode Tabata és que són 20 segons de treball a una intensitat molt alta, per això aquesta freqüència tan alta d'execució, combinats amb 10 segons de recuperació, de descans. L'exercici ens enganxa, però no sempre tenim aquell temps que desitjaríem per fer exercici. Per tant, quin és el mínim exercici que hauríem de fer a la setmana per començar a notar algun efecte? Un efecte sobre l'aprimament, o sobre tot això que gestiona el pes corporal, sobretot hauria de ser un entrenament continuat, que pot ser des de 30 minuts cada dia, a 1 hora 3 dies a la setmana, aproximadament. L'ideal seria això, que tinguéssim estímuls cardiovasculars, amb la qual cosa ens assegurem un augment del consum calòric durant aquella sessió, i l'entrenament de la força, amb la qual cosa ens assegurem també un consum més elevat del nostre metabolisme, un augment del nostre metabolisme en processos de descans, o el postentrenament. Aquesta combinació fa que sigui molt més eficaç. Lluís. Tindria en compte una cosa. Aquí estem parlant de l'entrenament en si, però una de les coses, ja que parlem de la pèrdua de pes i que no s'ha de perdre perquè sí, és el control estricte mèdic, en aquest sentit. De ben segur que passa una revisió mèdica quan una persona ve amb la finalitat de perdre pes, amb quina finalitat ve, no? Vinc a perdre pes, però per què? I com ho haig de fer-ho? I de quina manera, no? I, a més, també, des d'aquí, sempre el control ha de ser mèdic. D'entrada, hi ha d'haver un control mèdic, més enllà, també es pot anar a un gimnàs, i en el gimnàs ens assessoraran quin exercici hem de fer. Els clubs esportius, el que som servidors d'aquest exercici físic programat i planificat, però, evidentment, és el metge el que ha de controlar si aquesta vessant és més estètica, llavors són aquests quilets o aquest procés previ a una època així més d'excessos, o realment hi ha una vessant més saludable. Vosaltres, com a entrenadors, persones que esteu diàriament fent molt esport, quina seria una fórmula més ràpida i eficient de perdre pes? Per exemple, recomaneu sopar un poquet en relació amb el que dinem, que això també els metges insisteixen en aquests aspectes. Partint des de la base, que cada cos, cada individu reaccionem d'una forma diferent als estímuls, l'ideal seria la combinació amb uns hàbits nutricionals saludables, i evidentment aquí això de parlar de dietes seria més un nutricionista que hauria de parlar. Nosaltres també parlem aquí de dietes, com saps tenim un concurs, menja-se, menja-se, després acabarà el concurs, eh? Però sobretot és gestionar molt bé aquests hàbits saludables nutricionals combinats amb una activitat física. O sigui, aquest complement seria l'ideal i bàsic per gestionar d'una bona forma el pes corporal. La gràcia que té aquesta activitat és que és poc agressiva pel cos, però molt efectiva pel que pretenguem. Que en aquest sentit, aquest nom que veiem que és molt americà, i ens ve d'això, justament que ho tenen més que estudiat, en el sentit de dir
busquem una finalitat, busquem doncs justament la mínima agressió possible, però la màxima efectivitat. I així doncs estem veient com es fan aquests exercicis de maluc, que exacte, quan l'has fet ja 10-20 vegades doncs comences a notar els efectes... Els cruiximents, aquell... Sí, aquell cruiximent i aquella tremolor de la cama que t'està subjectant. Correcte. Molt bé, doncs escolta, moltíssimes gràcies a les dues entrenadores que ens han acompanyat avui, el Jordi Notario, per tots aquests consells de cara a totes aquelles persones que estaven interessades en perdre pes. I la setmana que ve de què parlarem, Lluís? La setmana que ve parlarem de l'artrosis de genoll i portarem un pacient en què ha estat operat de pròtesis. Molt bé, escolta, i demà patiràs amb el partit, amb el derbi? Segur que sí, però jo estic molt esperançat que guanyarem. Que vagi bé. Gràcies.